Shakespeare en Segarra és un exercici teatral que els alumnes de quart de primària us presentem per celebrar la Setmana de les Lletres. Us volem dir que per nosaltres ha estat un desafiament i una gran responsabilitat, ja que hem estudiat que des de l'època que va viure Shakespeare Per allà l'any 1500 i fins als nostres dies s'han estat representant contínuament les seves obres per tot el món. i que fins i tot pels actors professionals ja aquests textos no els ha resultat feina fàcil. Imagineu, doncs, quin repte ha suposat per nosaltres. També ens han explicat que gràcies a Josep Maria de Segarra, Que l'any passat va fer 50 anys de la seva mort, podem gaudir d'aquestes obres extraordinàries en la nostra llengua, ja que ell va traduir bona part de les seves tragèdies. i comèdies. Així doncs, volem agrair l'entusiasme de les persones que han col·laborat en aquest muntatge, ja que, sense elles, no hagués estat possible la representació que a continuació veureu. Molt soroll per no res. Hi havia una vegada un governador que governava Sicília i un príncep, que era el príncep d'Aragó, que es deia Don Pere, i Don Pere tenia un exèrcit per lluitar a la guerra i van anar a visitar el governador a Sicília amb el Claudi, un jove molt innocent, i quan arriben, doncs, Claudi s'enamora d'Hero, que és la filla del governador, però ell, com és una mica tímid, no se li atreveix a dir-li, llavors li demana ajuda a Don Pere. Don Pere va dir: a aquesta festa em faré passar per tu i enamoraré a Hero. Don Joan, com que no suporta la felicitat, li diu Claudi que el Don Pere no està enamorant a Hero, però no per tu, sinó està enamorant-lo per ell mateix. I llavors Claudi, com és molt innocent, s'ho creu i s'enfada molt i li va dir a Don Pere. Llavors el Don Joan, quan veu que no s'han sortit, s'enfada molt. Mentrestant, Don Pere i Claudi pensen que potser poden fer el mateix amb Benedicta i Beatriu. Diuen que Benedicta s'estima a Beatriz i Beatriz s'estima a Benedicta. Un dia agafen a Benedicta, que estava al jardí, i ells passen per l'altra banda i comencen a dir que Beatriu està enamorada de Benedicta, i Benedicta ho sent i després es comença a enamorar. Llavors, al final, es fa una gran festa i en més d'un casament n'hi ha dos. Vet aquí com Shakespeare ens descriu en aquesta escena de forma burlesca el sentiment d'estar enamorat, tot comparant-lo amb un mal de queixal. Pere, jove príncep d'Aragó, està acompanyat de nobles amics seus, Claudi, Benedicta i Leonato.
això seria com ensenyar a una criatura el seu vestit nou i no deixar-li posar. Gosaré tan sols demanar benedicte com a company, perquè és la pura alegria. Ai, joves grans, ja no sap pas el que era. Això és el que diria, us veig tot ensupit. Em penso que està enamorat. Si està trist, és que va curt de bossa. Em fa mal un catxan. Arrenqueu-lo! Que el pengin. Pengeu-lo primer i arrenqueu-lo després. Què? Ja m'agafar un mal de queixal? Això és un coquet o una mica de pus que se us hi fa. No obstant, jo afirmo que està enamorat. Si no està enamorat, és que fallen els senyals de sempre. Cada matí es raspa el barret i s'afaita la barba. Què vol dir això? Que està enamorat. Ese, fa cara de més jove. Ei! Afegiu-hi que se'ns perfuma. El símptoma més greu és la seva melanconia. S'ha de convenir Que està enamorat. I jo sé de quin està. Estic segur que és una dona que no el coneix. Sí, i les seves pèssimes qualitats també. Ja desgrat de tot,